Hola golafres, sóc l'Albert. Avui anem a fer patates al caliu. Així que el primer que farem serà anar a veure on podem fer unes bones brases. Em sembla que ho haurem de fer al forn. Al forn o també ho podem fer a l'air fryer o també ho podem fer al microones. O sigui, ho podem fer de 3 maneres. Va, anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem patates. Quantes he agafat? M'he descomptat, em sembla. Perquè la meva idea era fer-ne 3. O sigui, he agafat poques. Un parell a l'air fryer. No, això, faré. Jo he agafat 6 patates perquè em faré un parell al forn, un parell a l'air fryer i un parell al microones perquè veieu com es fan. I el primer que farem serà netejar les patates. Això serà comú a les 3 maneres de fer-ho, Les patates primer de tot ben netes de terra perquè les courem amb pell i tot. I començarem per veure com les fem al forn. És simplement agafar la patata, l'emboliquem amb paper d'alumini i les posarem en el forn durant una horeta a 250 graus. Per fer-ho a l'air fryer ho farem de la mateixa manera, ho embolicarem amb paper d'alumini, les posarem tal qual dins la fregidora, ho posarem al màxim de temperatura que permet, que en el cas de la meva fregidora és de 200 graus, i ho deixarem per començar, jo crec que uns 40 minuts. He passat. Aquí. I per fer-ho al microones, com que no hi podem posar paper d'alumini, ho farem diferent. Agafarem una safata d'aquest tipus per anar al forn i les punxaré amb una forquilla. Posarem les patates aquí dins i ho taparem amb film transparent. Així com que quedi ben hermètic, I tal qual ho posarem al microones. Jo sempre ho tinc a una potència així mitjana i ho tindrem 10 minuts. Veureu que a l'estona el paper film es comença a inflar i després de diversos minuts s'infla com un globus, que sembla que hagi d'explotar. Però tranquils, no passa res. En tot cas, després, quan ho pareu, deixeu una estoneta que es desinfli. Es desinfla de seguida, ja ho veureu. Desemboliquem una miqueta i mireu que ben fetes que han quedat. Super tendres i boníssimes. Ara les podem amanir amb una miqueta de sal, una mica de pebre i un rajolinet d'oli. I ja les tenim per acompanyar qualsevol plat. A la fregidora d'aire ja han passat 40 minuts i anem a veure com han quedat. Quasi que punxaré una patatona d'aquestes amb un escuradents, a veure si està toveta. Jo crec que sí, Ja ho tenim! Compte que crema. Crema, està perfecte. Perfecte! I després d'una hora anem a veure com han quedat les que són al forn. També han quedat perfectes. Doncs saps què? Com que és l'hora de dinar, crec que me'n posaré una d'aquestes aquí. Li posaré una miqueta de sal, una miqueta de pebre i una miqueta d'allioli. I això estarà bestial. Apa, ja tinc dinar per avui. Això que ha sortit abans en el vídeo no és casa meva, No. És al Museu Alien Barcelona. L'altre dia hi vam anar amb els meus amics i ens ho vam passar bomba. Clar que són una colla de friquis. Hi heu d'anar!
Museu Alien Barcelona.